Girona continua amb la mateixa força o més que fa 50 anys, se li ha encarregat a l'Esteve Molero, l'actual director, una obra basada en tot de sardanes obligades de diferents compositors que han passat per la cobla per demostrar l'immens potencial dels actuals components. Aquesta és una suite 100% Ciutat de Girona, amb denominació d'origen, vaja, amb el fil conductor del Foc del Castelló com a sardana insígnia de la ciutat de Girona, amb una versió modernitzada fent esment del que ja han passat 50 anys. I que també inclou aquesta peça fragments de Rubí fent camí, de Francesc Camps, una obligada de trompeta que el mestre Camps va fer a mida per a Marcelí Trias i que avui tocarà un digne successor d'ell, en Joan Rematxa. Ocellets enjogassats, de Lluís Buscarons, una obligada de Flabiol dedicada als seus fills i que serà interpretada per Lluís Buscarons del segle XXI, l'Òscar Sánchez. El Fiscorn de l'Enric, de Miquel Tudela, dedicada a l'actual instrumentista de Fiscorn, Enric Estrada, i que serà interpretada per ell mateix com a solista. Carbolina, d'Agustí Pedrico, una obligada de tible dedicada a la filla de l'actual instrumentista David Plans i que serà interpretada pel pare de la criatura, avui ja no tan criatura. Dolça tenora, de Josep Coll i Ferrando, obligada de tenora, interpretada pel mateix autor com a solista. I la nostra cobla, de Felip Morales, una preestrena obligada de cobla dedicada a la ciutat de Girona i que demà podreu escoltar i ballar a la plec de Celrà, esperem. Si no plou, no? I si plou també. Doncs bé, Ciutat de Girona, parada obligada, és aquesta obra de l'Esteve Molero dirigida pel seu autor, Esteve Molero.
Hem pogut escoltar l'estrena de l'obra d'Esteve Molero, Ciutat de Girona, Parada Obligada,